Anem a fer la reflexió les properes hores. És lògic que, tal com estan evolucionant les circumstàncies, la normalitat aconsella a que se continuï en esta situació de perimetració. El que anem a fer una reflexió per si podem ja allargar-ho més enllà. El nostre objectiu és el 9 de desembre, com sabem, per a fer una avaluació important de tot el que han sigut les mesures i, per tant, l'estat de la pandèmia en aquest moment. I la idea seria, en aquest cas, intentar ja anar fins al 9 de desembre en les mesures actuals implantades.